La companyia Campi qui pugui pujarà a l'escenari del Teatre Municipal de Banyoles aquest diumenge 11 d'abril amb el seu espectacle Camí a l'escola. Aquest és el primer dels tres espectacles familiars que l'entitat Tetela ha programat per aquest proper trimestre a Banyoles, els últims d'aquesta temporada. Camí a l'escola és un espectacle inspirat en el documental Sur le chemin de l'école del director Pascal Plisson, que va estrenar l'any 2013. A la versió de Campi qui pugui, les actrius interpreten la història de tres germanes que s'han d'enfrontar diàriament amb una multitud d'adversitats i perills per arribar a l'escola. Una realitat per molts infants d'arreu del món que són conscients que només l'educació els obrirà les portes a un futur millor. Camí a l'escola es podrà veure aquest diumenge al Teatre Municipal amb doble sessió a les 12 del migdia i a les 5 de la tarda. L'entrada té un preu de 5 euros i es pot comprar a través de la web de Cultura de l'Ajuntament o a la pàgina web de Tetela. El mes d'abril hi haurà una segona proposta familiar. El dia 25 es podrà veure l'espectacle L'U, de la companyia Maduixa, que es representarà en motiu del Dia Internacional de la Dansa. En aquest cas, l'espectacle es podrà veure a la Factoria d'Arts Escèniques en dues sessions, també a les 12 del migdia i a les 5 de la tarda, i les entrades, en aquest cas, ja estan exaurides. A L'U es barreja dansa i arts plàstiques en una proposta màgica, creativa i poètica. El final de la temporada de la programació familiar serà el 9 de maig a les 6 de la tarda i arribarà de la mà de la companyia Bucrà Circus i el seu espectacle El Gran Final. En aquest cas, l'espectacle es farà a la plaça de les Rodes amb entrada gratuïta però aforament limitat. El Gran Final es fa un homenatge a l'ofici de ser pallasso.